Pues molt bon dia a totes i a tots. Avui tenim una convocatòria extraordinària en un punt de l'hora del dia. El motiu de ficar-la avui és perquè els terminis que planteja la llei electoral ens deixava des de dissabte fins a demà i no ha hagut més opcions. A banda d'això, hi ha que notificar a tot el món i som moltíssima gent i va ser complicat inclús aconseguir-ho. El punt de l'ordre del dia és el sorteig dels membres de les meses electorals per a les eleccions de Corts Generals i Corts Valencianes de 28 d'abril del 2019. Com sabeu, hi ha un programa informàtic que la secretària ficarà en marxa i se generarà els noms i després se podran imprimir, però alçaran la sessió perquè tardarà un ratet, no? Bueno, poquet, potser en quart d'hora o 20 minuts podeu tindre una còpia. Si se voleu esperar, s'espereu 20 minutets i ja ho teniu. Com hi ha dues còpies inicials, us es donaran a vosaltres, després es seguirà imprimint en la primera impressió. La pantalla inicial són les 28 meses. El número de suplents per cada càrrec hem fet el màxim 9 per a les possibles renúncies, entonces apreté realizar el sorteo, ahí posa que ya se ha realizado un sorteo y es que simplemente hemos hecho una prueba para ver que funcionaba el programa, Ahí está. Ya está feta, entonces ahora directamente ve el resultado del sorteo y ahí teniu el resultat. No sé si es pot veure bé. Ho veieu? A l'esquerra del tot n'hi ha U, A, B, C, perquè degut a aquell cens en cada secció ha augmentat, ens va recomanar l'INE que foren taules que no passaren de 900 electors. Aleshores, hi ha hagut seccions que les han dividit en 3 taules. Recomanaren que n'hi hagués seccions. Em sembla que són 7 seccions que tenen 3 taules. D'acord? I a banda s'ha creat la secció 11, teníem fins a la 10, s'ha creat la 11, total n'hi ha 28 taules, entre les que tenen 3, una que tenia una taula que ara en té 2 taules i les que tenen, la que s'ha generat nova, la 11, total 28, que per 6 o 9 persones n'hi ha que notificar les 3 persones oficials i les 3 suplents, que per 6 són un grapa de persones a notificar que tenen 3 dies per notificar-los. Doncs si voleu s'alça la sessió i ara se quedeu i vos donem còpia de tot. D'acord?